El ple extraordinari l'ha encetat la presidenta repassant en el seu discurs els darrers 4 anys al capdavant de la institució. Una institució, ha dit Maria Salom, que necessitava una rehabilitació integral perquè estava quasi la ruïna i li pesava la llosa de la corrupció. Salom ha defensat que se n'ha recuperat la utilitat i la credibilitat i que s'ha fet econòmicament viable, evitant duplicitats i assumint les competències justes. Avui, el Consell de Mallorca és una zona lliure de corrupció, desprovista de la història negra que va caracteritzar etapes anteriors i que ha sabut conquistar de nou la confiança dels mallorquins. Però la fórmula de l'herència rebuda no funciona, han replicat des de la bancada socialista. Han acusat Salom de complir les ordres del govern central i del govern de les Illes i que això ha estat el que l'ha tornat a col·locar com a candidata a presidenta. El grup Més ha acusat l'equip de govern d'immobilisme i de deixar el Consell de Mallorca com una institució residual. El grup Popular ha lloat la gestió de Salom i ha criticat l'oposició per no voler reconèixer-li mèrits. Vostès s'han queixat tota la legislatura de l'herència que els hi varen deixar per justificar la seva política de retallar el Consell. Ara vostè ens deixa la seva herència, un Consell amb més de 250 milions d'euros a l'aire i un deute més alt del que teníem el 2011. Ara sí que està en quebra tècnica. Esperàvem un Consell que hauria pogut ser un motor fort en el procés de transformació social i econòmica de Mallorca i, per contrari, ha estat un subjecte passiu. I, en tot cas, el nostre desig és que quan estigui a l'oposició, la seva tasca sigui més profitosa de la que haurà estat governant aquesta institució. Quan la presidenta, que sí que vos dic que serà presidenta, expliqui que seguim pel bon camí, expliqui que se va consolidant aquest model de benestar per Mallorca, vostès, bueno, vostès, els seus substituts, segur, segur, que tornareu a dir que les coses no van bé. La presidenta ha donat rèplica als grups en bloc i ha contestat les acusacions de donar dades irreals en relació a l'estat de la institució i de les accions executades. Vostès me poden dir que aquest dato se poden enfocar d'una manera i se poden enfocar d'una altra. Se poden discrepar, però dir que són mentida, aquest argument polític, a mi no m'agrada perquè el trob bastant magre.